En el barri del Cabanyal, un lloc vibrant i ple de vida, els sons del mercat creaven un espectacle molt animat. Mon pare tenía un puesto en el mercado del Cabanyal y allí sí que ni había un sonido que pa' qué. Seguramente todo lo que chillo yo es porque me afecta allí. Allí te estabas acostumbrado a que el ambiente del ruido te fea hablar un poco de sal. Pero era el sonido de el murmullo del mercado. Enmig d'aquell bullici, el xiulet de l'afilador es feia present. A prop dels mercats sempre hi havia un afilador, però treballava en una botiga. Era l'encarregat d'afilar els ganivets dels venedors del mercat. El xiulet encara continuen fent. La meva mare, quan sentia el xiulet, deia «L'afilador, notícies!». Els veïns del barri gaudien, anar al mercat era una afició més. Sempre que tenien l'oportunitat s'acostaven per veure cada una de les paradetes. Recorrer y rebuscar es parte de esa acción que supone ir al mercado, hacer la compra. El valenciano se siente inclinado por naturaleza hacia los productos exuberantes de la huerta que le llevan a expansiones imaginativas en su carácter, en el arte y en la fiesta. Anaves al mercat del Cabanyal a sovint? Yo sí, yo no me espero. El ambiente era molt familiar. És que l'entendes molt familiar. I és que el mercat s'omplia d'alegria i de bomboní. Clar, com no hi havia megafonia... No, entonces no había megafonía, entonces chillaban. Ni Este tono que me notes a mí es el que se amplía. megafonía ni WhatsApp. De boca a boca. Que allí venden tal cosa, pues anirà a comprar. Hi havia determinats venedors que anaven cridant allò que venien. La fresquita, son 8 pesetas, son 8 pesetas. Son muy frescas, las he cogido esta mañana. A la buena presa. I un altre venen el rico coqui bericoqui. Pues el del coqui biricoqui anava dient, cantant així, coqui biricoqui, i el del papero era, i el papero bajar. I s'anava repetint-lo contínuament, i el papero bajar. Els crits dels vendedors de peix s'escoltaven per tot el mercat. A la droc, al banquet, deien alguns vendedors. Cridaven l'atenció dels compradors amb la seva mercaderia fresca i apetitosa. Sí, n'hi ha un molt important. Quan anava, el que venia el peix en puals. Anava el del blanquet, el de la droga. El del blanquet dia, ai, el blanquet! Recorda la gent que venia la ladroc, que és com li deien nosaltres al peix boqueró, un peix molt xicotet. El venedor de dolços deia «Arrop i tallaetes, arrop i tallaetes». Arrop i tallaet, tallaet i tallaet, mel de romer. Sí que recorda l'home que venia arrop i tallaetes. Però sabeu què és? Doncs un dolç tradicional d'ací de València fet amb l'arníbal del raïm, l'arrop, i amb les tallaetes, trossos de carabassa. Als venedors se'ls omplia la boca cantant. Arrop i tallaetes, confitura de sucre, mel de romero. Però entre tots els sons, cap era tan esperat com el d'Horchatero. D'ací recorda un horxater que venia amb un tricicle, amb una carreta d'horxata i venia per les vesprades a l'estiu i deia «Horxater!» I estaven tots els xiquets atents perquè berenaven horxata. Encara que en el temps canvien i el petit comerç hagi perdut força, els sons d'aquells llocs continuen i continuaran presents en el record de qui va visitar alguna vegada el mercat del Cabanyal.